Hola, sóc l'Ivan Camps, estic a Chamonix, que ahir vaig competir la cursa de 55 quilòmetres del Trail del Montblanc, on vaig poder fer la 5a posició. La cursa va des de la ciutat del poble d'Orsieres fins al poble de Chamonix i, com he dit abans, té una distància de 55 quilòmetres i amb un desnivell positiu acumulat de 3.500 metres. La veritat que la cursa d'ahir doncs, estic molt content, no, del rendiment que vaig fer. Sabia que hi hauria molt nivell i que seria difícil estar davant. Vaig sortir lent, especulant, com a mi m'agrada, perquè sabia que si sortia a l'inici molt ràpid doncs, que podia pagar els ritmes d'inici, i no va ser fins a mitja cursa que em vaig començar a trobar bé i vaig poder anar aguantant amb la gent de davant fins a arribar a Chamonix doncs, en aquesta 5a posició. La cursa en si va ser bastant dura. Com he dit abans, és una distància de 55 quilòmetres i des de l'organització el reglament ens deia que no podíem tenir assistència externa en cap punt de la cursa, i només teníem 3 avituallaments. Això feia doncs, que amb la calor que va fer i les pujades que hi havia, doncs, en algun moment va fer que patís una mica de set i va ser bastant dur en algun tram de la cursa, però al final vaig poder arribar bé a Chamonix i gaudir de la gran arribada, que la veritat és que és impressionant. També, per acabar, m'agradaria donar les gràcies sobretot a la família que ha estat tota aquesta setmana aquí amb mi aquí a Chamonix, a tots els amics i la gent de casa que m'han donat ànims durant aquests dies, i sobretot donar moltes gràcies a la família de l'equip BUF per donar-me l'oportunitat de poder competir i gaudir d'un dels esdeveniments més importants de curses de muntanya, que és aquí a Chamonix. Moltes gràcies.